Per mi l'espai és un lloc finit que s'acaba convertint en infinit, ja que s'acaba omplint de records i vivències. Per mi l'espai és una oportunitat com un escenari on desenvolupar històries i expressar emocions i sensacions. L'espai és allò que ens envolta i que, de certa manera, nosaltres, com a éssers humans, hem decidit que allò sigui un espai perquè li hem donat una funció. El cicle de projectes i direcció d'obres de decoració és un cicle que té com a objectiu principal fer projectes d'espai. Entenem el cicle com un viatge on els alumnes comencen a dirigir la mirada cap al seu entorn per comprendre'l, representar-lo i adquirir eines per millorar-lo. L'espai per mi és un llenç en blanc que pots transformar per donar-li nous usos i una singularitat visual. Per mi són possibilitats creatives. Per mi l'espai és un lloc delimitat per un o més objectes. Aprenem des de l'experiència pròpia, des de la matèria, des del pensament, des del diàleg, des dels diferents elements que composen un espai, des de l'ambient, des de les preexistències, des del desig, des de la imaginació. Aprenem a aprendre, des de les idees fins a la construcció. Per mi l'espai és un lloc ple de possibilitats. És un lloc delimitat per elements arquitectònics i la decoració, la il·luminació i el mobiliari defineixen el seu ús. Mirem cap al lloc i cap a les persones per entendre. Pensem i reflexionem per transformar els espais. I finalment, fem el projecte portant a les nostres idees a la realitat.